Vull destacar aquesta efervescència de les arts visuals a la ciutat, doncs anem mantenint aquest esperit de creativitat, perquè creiem que en temps difícils allò que no s'ha de deixar de fer precisament és allò que aporta creativitat, allò que aporta innovació, i si d'alguna cosa ens hem de deslliurar és del més ornamental. El tema de disciplina, en aquest cas, sorgeix de dos punts de vista que intentem, en una mena d'assaig, que és el que serà aquest cicle, creuar. Per una banda és la disciplina com una qüestió més abstracta, i per altra parlem de la disciplina a nivell de les disciplines artístiques. La idea, doncs, és que tant l'exposició que tindrem aquí a l'Espai 2 de la Montconill com la de la Soler i Paret siguin espais o atmosferes habitables i recorribles que a la mateixa vegada ofereixen un missatge molt directe a l'espectador que s'endinsa dins d'aquests espais. D'alguna manera, la disciplina artística i la disciplina general de lo social poden trobar, amb tot i que de vegades semblin distants, punts de connexió, i com aquests punts de connexió entre la disciplina artística i la disciplina social, almenys des del nostre punt de vista, són fonamentals per la construcció social d'un futur i per la construcció, diguem-ne, d'un teixit estable en termes de coneixement, de cohesió, etcètera, etcètera.